Sigui tothom benvingut a un nou format de Ferroefemèride, les vídeo Ferroefemèrides. L'estructura del contingut serà la mateixa de les ferroefemèrides tradicionals, una seqüència de píndoles de text de màxim 280 caràcters acompanyada d'una imatge. Les protagonistes d'avui seran les 1000 d'Estado, després 281 de Renfe, una sèrie que té una característica que quasi cap altra de Renfe ha tingut en tota la seva història, ja que durant tota la seva vida activa només ha fet servei a Catalunya. En concret, van fer servei exclusiu a la línia del transpirinenc Barcelona a la Tour de Carol. Aquest va ser un ferrocarril peculiar des del principi. El 1929 es va inaugurar l'enllaç internacional Puigcerdà a la Tour de Carol, que era l'última secció de la línia. Una línia que, al contrari de la resta de línies de via ampla estatals, inicialment no era privada, sinó que l'explotava directament l'Estat, ja que cap empresa es va presentar a la subhasta d'explotació. A més, comptava amb un perfil molt dur, sobretot el tram Ripoll-Puigcerdà. Les primeres locomotores a utilitzar-s'hi van ser de tipus 030 llogades a Norte. 2 anys després, el 1924, l'Estat adquireix 8 locomotores Tanque 242 per a l'explotació del tram Ripoll-Puigcerdà, però se les veien magres per negociar els trams més durs de la línia. Això va dur a prendre la decisió d'electrificar-la, també de dotar-la d'ample UIC, intenció paralitzada per al director general de la MZA, Eduard Maristany. La decisió d'electrificar-la va venir acompanyada de la d'adquisició de material motor elèctric per a la línia. Després d'un primer concurs desert, en segon concurs va ser adjudicada a CAF la construcció de 5 locomotores, tot i que durant la construcció es va decidir ampliar la comanda a 7, quedant la sèrie formada per les locomotores de la E1001 a la E1007. La part elèctrica correria a càrrec de l'empresa de Tarbes CEF. De fet, les locomotores eren una evolució de les E4000 de la companyia Domití, que explotava el vessant francès de la línia i construïdes també per CEF. Es van construir entre 1926 i 1927, però no van entrar en servei fins al 1929, quan va finalitzar l'electrificació. El mateix any, la línia passa a les mans de Norte. Algunes dades tècniques. Rodatge VO'. 1.500 volts de tensió en corrent continu, tot i que es va canviar a 3.000 volts més tard. 736 kW de potència. 65 km/h velocitat màxima. 4 motors de tracció tipus Dick Kerr 80. 74,8 tones de pes, 18,7 per eix. Fre elèctric reostàtic. Fre pneumàtic de 8. Esforç de tracció en llanta 8.200 kg. Comptaven amb una cabina a cada extrem, les quals tenien dues portes laterals, una per costat i una de frontal. Inicialment, la lliurea era la verda Estado. Per fer-vos-en una idea, mireu la reproducció de Mavar. Les 1000 Estado donaven relleu a les 7000 Norte a Ripoll. La precarietat de les subestacions instal·lades feia que només poguessin arrossegar 3 cotxes i no es permetessin les dobles traccions. En moltes ocasions, una tanque feia doble tracció per cua. També s'utilitzaven en el ramal a Sant Joan de les Abadesses. A Barcelona només baixaven per reparacions o per avaria de la locomotora titular. El manteniment normal es feia al dipòsit taller que hi havia a Ripoll. En passar de Norte a Renfe se'ls van fer algunes modificacions. Se'ls va canviar el far principal. Se'ls van unificar els topalls. Van perdre la E d'Estado a la nomenclatura i es van dotar de la lliurea verda Renfe amb franja groga. Així van estar fins a principis dels 60, quan van baixar a Macosa de València per ser reformades a 3.000 volts. A la mateixa reforma se'ls van canviar els pantògrafs,
se'ls va suprimir el comandament múltiple i se'ls va refer la part elèctrica, incloent un canvi de motor. Durant la reforma, el servei al tram Ripoll-Puigcerdà el van assegurar 4 locomotores 280 bitensió. A principis dels 70, les 1000 reben la numeració U i C, passant a ser la sèrie 281. L'arribada de locomotores 269 a alguns serveis de la línia marca l'inici del declivi de les 1000. El seu darrer servei comercial va ser el 26 de setembre de 1982. En ell van remolcar fins a Ripoll un òmnibus Puigcerdà-Barcelona, però això no vol dir que es donessin de baixa. Al contrari, van seguir remolcant trens de treball i els mesos hivernals eren utilitzades com a llevaneus. Això va ser fins al 1987, en què van ser donades de baixa de forma definitiva. Què va ser de cadascuna d'elles? La 1001 va causar baixa i va ser desballestada el 1983. La 1002 és la que està exposada de forma estàtica en un pedestal a Ripoll, renumerada com a 1006. La 1003 està restaurada i conservada en estat de marxa per la ARMF de Lleida. La 1004 es va donar de baixa el 1981 i ara està exposada al Museu del Ferrocarril de Vilanova, però sense motors. La 1005 està conservada per la AZAFT de Saragossa, suposadament en estat de marxa. No entenc què hi pinta allà, però almenys es conserva. La 1006, renumerada com a 1002, està en una via morta de Ripoll en estat de total abandonament. La 1007 va causar baixa l'abril de 1974 i es va desballestar el 1978. Passem als models a escala. En H0 hi ha dues reproduccions, la de Rocco i la de Electrotren. La de Rocco recentment l'he filmat i fotografiat. Va sortir a la venda el 2009 i ara ja està descatalogada. La d'Electrotren va sortir el 2009, quasi al mateix temps que la de Rocco, seguint la tradició dels fabricants de trepitjar-se els llançaments i canibalitzar el mercat. Encara hi ha referències en catàleg. Sobre quina és millor? Ambdues són bones opcions pel que he llegit. Els comptareblons li trobaran més defectes a la de Rocco, com el pantògraf incorrecte en les versions d'època 4, que les llums del pilot superior només siguin decoratives o que l'interior de la cabina estigui buit. Nena ha estat reproduïda per Mavar. Va ser llançada a finals de 2018, a un gens assequible preu de 175 lereles. Si tens la cartera ben plena, encara n'hi ha referències a la venda. Estèticament està molt bé, però només té tracció a un dels eixos.